Jordi, s'hauria d'estar connectant. T'he enviat i ara t'he acceptat la sol·licitud per entrar al directe. Diu que hauries d'estar entrant ja. Estem a l'espera de que entri el Jordi a veure si el puc afegir i esperem que vingui més gent i puguem començar. Jo t'he tornat a enviar la sol·licitud perquè entris, a veure si... Cop ens en sortim. Vale. Ara Vinga, va. Em sents? bones. Sí, Bé, bé. perfecte. Doncs, si et sembla, esperem a veure que vagi entrant la gent i arrenquem. Quants minuts han d'esperar? No ho sé, 5 minuts de cortesia o 2 o 3 minuts. Esperem dos Dos o o tres tres minuts a minuts? veure si va obrint-se la gent. Bé, això ha de ser el I primer, en un moment de proves, això espero que la gent, per pocs que puguem ser, això ens ho puguin sí. perdonar si hi ha algun error de Exacte, tècnic. estem provant una mica a veure com va aquest format, però bé, jo crec que sortirà prou bé. Bueno, per la meva part sí que agrair en aquest cas al Jordi, que el teniu aquí sobre meu, però també, a més, sobre meu, també a nivell tècnic, no? I el Dani, que no sé si ens pot sentir o si ens sentirà en algun Sí, moment. crec que està per aquí el Dania. El Dani i el Tizen, doncs, pel fet de que hagin tingut aquesta magnífica idea i aquesta pensada doncs, d'adaptar-se als nous formats. No sé si Instagram ja està començant a quedar fora de l'avantguàrdia en aquesta d'aplicacions que hi ha a internet, que cada dia hem d'estar actualitzant i aprenent coses noves. I per mi això ha sigut un aprenentatge. Estava donant permisos a la càmera per a poder fer coses que no, ni tan sols els hi havia donat. O sigui, la primera Sí. cosa que publicaré jo a Instagram serà això, perquè faré una publicació en un live. Però bé, Sí, no sé. en principi el directe quedarà gravat i després es pot Val. recuperar. La idea seria Sí? publicar-lo aquí a Instagram i no sé si podem trobar algun altre lloc també on podeu publicar. Val. Home, estaria bé si es pogués publicar el blog, potser, de Mascansar, o Sí, si hi ha suposo que algú. sí, o potser ficar-lo a YouTube i ficar un enllaç o alguna cosa, es pot mirar. Bé. Bueno, si et sembla, arrenquem, comencem. Sí. Per la gent que esteu al live, avui ja, bueno, ja ho hem dit, i està aquí fixat en un comentari, comentem amb en Jordi Soldevila, historiador i soci de Mascansà, autor de nombrosos articles, comunicacions i llibres
sobre política i societat del segle XIX, inicis del XX, a les Terres de Ponent. Ell és professor associat a la Universitat de Lleida i actualment es troba treballant en la seva tesi doctoral. Amb Escansà ha publicat molts articles, però sobre el tema que parlarem avui, sobre el republicanisme, el Pla d'Urgell va publicar el primer Mascansà, Aproximació al republicanisme del Pla d'Urgell, el segon, Radiografia social i evolució política del republicanisme a Mollerussa, i també ha publicat el llibre Aigua, burgesia i catalanisme. No sé si em deixo alguna cosa, Jordi, que No, hagis no, no, publicat no. El sobre tema el de la tema universitat? d'avui. Sí, no, el tema de la universitat, no. Del tema d'avui, no, de la biografia que m'has dit. El tema de la universitat, jo ara estic vinculat a la Universitat de Girona, no a la de Lleida, però bé, sí, he estat associat a la Universitat de Lleida durant uns anys, sí. Explicarem el format abans, mentre anem començant i la gent es va unint. Primer, tenim unes preguntes preparades, presentarem el tema, el Jordi ens respondrà les preguntes que hem preparat per tal que vagi fent l'explicació i després torno a obrir preguntes per si algú vol preguntar alguna cosa. Per la videoconferència d'avui partirem de l'inici de la restauració al Pla d'Urgell per tal d'entendre una mica l'evolució del republicanisme com a moviment polític tant a Mollerussa com a la resta de pobles de la comarca. Després del sexenni democràtic i de la divisió del republicanisme després de la Primera República, ens trobem davant d'un territori, el que formaven els municipis de l'actual Pla d'Urgell, en ple creixement gràcies a l'arribada del ferrocarril i la construcció del canal d'Urgell. L'aparició de nombrosos partits polítics i agrupacions republicanes no va passar de llarg a la nostra comarca i avui el Jordi ens intentarà desgranar tot aquest procés que va viure el republicanisme aquí al Pla. Abans que res, Jordi, ens agradaria que concretessis una mica el context al qual es trobava els pobles del Pla d'Urgell, que encara no érem comarca, durant els primers anys de la restauració. Sí, bé, de fet, comarca pràcticament fins a Fins als finals del 80, segle XX, no? del segle XX, no? Sí. Perquè gairebé els anys 90 del segle XX, per tant, bé, en tot cas, sí que el context del republicanisme jo l'inscriuria dins de la gran família del liberalisme polític. I, per tant, això em permet anar una mica més endarrere que el 1868, que és quan s'inicia el sexenni democràtic, i concretament amb l'inici pràcticament del liberalisme. Hi ha sectors dins de la comarca del Pla d'Urgell, fent aquest salt del Pla d'Urgell actual amb els pobles que en formaven part als anys, al segle XIX ja. Doncs sí que trobem alguns nuclis liberals en diferents pobles. Poso un exemple bastant recent que amb una investigació de fa un temps que vaig estar fent, on comencen a aparèixer, per exemple, gent vinculada a la Milícia Nacional. Per qui no sàpiga ben bé el que és la Milícia Nacional, doncs, és una milícia en què un grup de gent d'un determinat poble s'organitzen per defensar unes idees. Les milícies que molta gent coneix, doncs, són les de la Guerra Civil, adscrites majoritàriament a l'anarquisme, però també al comunisme o al republicanisme. Però, justament 100 anys endarrere, a Linyola, el 1836, trobem una milícia nacional que s'organitza, una de les més nombroses de les comarques de Ponent, s'organitza amb 90 persones que, no sé, les armes que podien tenir, però s'organitzen per defensar-se en contra del carlisme. L'exèrcit espanyol ha sigut un exèrcit... és efectiu, sobretot, per anar contra la població civil, ha estat efectiu per reprimir a la població civil les seves demandes, però no se'l coneix precisament per la seva efectivitat en algunes guerres. En el cas del carlisme, la guerra carlina, l'exèrcit espanyol no és molt efectiu, tot i que acabarà sent qui acabarà provocant la derrota del carlisme, però passa 7 anys de guerra, que potser en menys anys, però el que eren les milícies carlins no hagués fet falta. Llavors, el que fan, doncs, pobles on, amb molta força del liberalisme, el cas de Linyola, doncs el que fan és armen una milícia i es llencen contra també les milícies, en aquest cas carlines. La comarca del Pla d'Urgell sí que hi ha molta força del carlisme, però també hi ha aquest primer liberalisme ben arrelat a la comarca, ja, ja us dic, a 1836. Ja trobem les primeres referències. Si ens n'anem cap als anys 50, comencem a trobar doncs, gent que, sobretot el bienni progressista, que és un bienni que, doncs, on el Partit Liberal, el Partit Conservador, serà el gran partit d'aquest segle XIX. A part, el Partit Liberal, doncs, té alguns petits períodes de govern forçats a base de pronunciaments, és una mena de cop d'estat, de 2 anys, i en el cas de Mollerussa apareix doncs, una de les primeres persones vinculades també en aquesta milícia nacional que posteriorment estarà vinculat al republicanisme. Dic això perquè vegi que les arrels republicanes a la comunitat doncs, ja trobem alguns republicans ja bastant endarrere. Si ens traslladem a l'època de la restauració,
encara deixeu-me fer una última referència, el 1859 el Partit Republicà serà bàsicament en bona part una escissió dins del Partit Demòcrata, com vivim a les nostres comarques, també fora, dins de la nivell d'estat espanyol. Però dins de les nostres comarques el Partit Demòcrata viurà una escissió republicana molt, que pretén aprofundir molt més en els aspectes democràtics i sobretot en els aspectes territorials, que acabarà doncs, donant peu a una de les seves propostes bastant interessants i que tindrà molta adopció a les nostres comarques, que és el federalisme, la descentralització de l'Estat. I el 1859 doncs, trobem com a mínim dos grups adscrits al Partit Demòcrata, el Partit Republicà encara no s'havia format, precisament a Mollerussa, amb un gruix bastant fornit de persones, doncs majoritàriament pagesos benestants, que són els que participen d'aquestes forces polítiques al llarg del XIX, totes, vaja, pràcticament totes, els pagesos pobres, doncs no acostumen, tenen participació política, però no ocupen els principals llocs i, per tant, malauradament, doncs els desconeixen perquè no estan documentats. En aquest cas, el 1859, a Mollerussa sabem que hi havia un nucli vinculat al Partit Demòcrata i també a Torregrossa. Per tant, sí que podem dir que són comarques on aquest liberalisme doncs, té força. Ja veiem que alguns nuclis, podem localitzar diferents nuclis a diferents pobles de la comarca. A partir del 1868, el republicanisme pròpiament s'aferma i comença a prendre forma. Ja apareixen doncs, les primeres juntes republicanes i, de fet, quan el 1873 es proclama la primera república, doncs comencem a localitzar els primers ja pròpiament republicans que es reconeixen com a tal. Abans, i em situo al 1868, un nou pronunciament donarà lloc a aquest sexenni democràtic en el qual s'intenta democratitzar l'Estat des de diferents òptiques. I, per exemple, posem el cas des del punt de vista federal, i que hem fet esment amb això d'aquí, amb aquest aspecte ideològic, a Linyola, per exemple, un gruix d'una trentena de persones articulats al voltant del Josep Galceran, que serà un dels reconeguts republicans federals, intentaran proclamar la República Federal, no a Linyola sol, perquè si ve guapos els de Linyola, sinó perquè és un moviment coordinat a nivell d'estat espanyol, però que les nostres comarques, una comarca tan rural com la nostra, no, on en teoria no passa res i tots són molt conservadors i aquestes coses que sempre es diuen, doncs un grup de gent decideix proclamar Narcena Balaguer, en aquest cas per el cap de partit judicial, Narcena Balaguer, i proclamar la República Federal. No és ben bé la República Federal que potser alguns proposen a dia d'avui, sinó una molt més gran amb aquesta descentralització de l'Estat, que és des de països, des d'estats independents, des de regions independents, federar-se a posterior amb un estat. Detall a tenir en compte per als qui provinguin de l'òrbita especialment independentista i dels qui defensin un federalisme, diguem, més aigualitari. Bé, per tant, sí que hi ha gent disposada a proclamar la República Federal i gent que són autèntics activistes i prèviament a la Primera República. I els tenim prou ben identificats. A partir es proclama la Primera República, dura molt poc, 11 mesos, per tant, és gairebé una experiència Sí. primera, però això permet doncs, que els nuclis que es reconeixen com a republicans es comencin a trobar. Malauradament, quan acaba la Primera República, acaba amb un cop d'estat, mira la història de l'estat espanyol al llarg del segle XIX, i si voleu ens podem atrevir en bona part del XX, si voleu de recop, intent de cop d'estat, que és acaba el 1981, per tant, bé, ja fa uns quants anys, però prou recent, ja no ens n'hem d'anar al segle XIX. És una història feta a base de cops d'estat, la política es mou en uns altres paràmetres, relativament poc democràtic. I, bé, doncs a partir realment a la comarca del Pla d'Urgell. bé, llegint els articles, una mica ara que ja ens hem ubicat a com era tot Una això, mica veiem llarg. que hi ha un element molt important que és el de la premsa republicana com a mitjà
de De difusió una percepció. mica d'aquestes idees. Una mica, quines eren les publicacions que hi havia aquí al Pla d'Urgell i quina va ser la importància realment dins del republicanisme, no? Bueno, ja que hi som, jo sí que us aconsello, i ja que estem des de Mascansà, doncs us aconsello que pugueu, si a veure si podeu llegir l'article de l'Albert Arroyo, que serà un interessant article sobre la història de la premsa Pla d'Urgell des dels seus inicis fins al segle XIX, fins als anys, si no recordo malament, fins al 1936, 1939, i que podreu llegir en el proper número de Mascansà. Segurament molt, molt, molt interessant, perquè té a veure amb la seva tesi doctoral, que és justament sobre la història de la premsa a les comarques de Ponent. Penso que és un gran treball que va fer l'Albert. Al Pla d'Urgell no hi ha cap òrgan de, no localitzen cap òrgan de premsa vinculat al republicanisme, sí al catalanisme i sí a algun altre tipus, alguna altra ideologia, però no al republicanisme. En canvi, sí que hi ha un director d'un diari vinculat al republicanisme, que és el Pacto. El Pacto és el gran diari dels federals. Després hi ha el Demòcrata, que és el gran diari dels possibilistes, que són les dues branques republicanes, que un cop s'acaba la Primera República, el republicanisme es divideix en quatre faccions, i a la nostra comarca bàsicament hi tenen ressò dos, a la nostra comarca i en general a tot Catalunya, que són les dues grans forces republicanes, la possibilista, que seria l'ala dreta, i després la federal, que seria l'ala esquerra. Comarca del Pla d'Urgell, el federalisme és la que té més acceptació, també el possibilisme en menor mesura, però també hi apareix. Dos diaris, el Pacto i el Demòcrata. Aquests diaris s'esllangueixen amb les dues forces. Aquestes dues forces envelleixen molt ràpid i pràcticament al segle XX estan gairebé desaparegudes i donarà forma a un nou republicanisme nacionalista com el que hem anat coneixent, que prendrà forma a partir de la Segona República, que serà el d'Esquerra Republicana. I llavors apareix un nou òrgan de premsa, que és l'Ideal. Els tres diaris estan vinculats a... Bé, es publiquen des de Lleida. El cas del Pacto, el director és de Molius, com us deia, tot i que resident a Lleida, que és el Ferran Segalàs, un personatge que dependem de fer una biografia per ell, no dic que l'hagi de fer jo, però si algú doncs, que ens està sentint, o, doncs, els animo que ho facin. Bé, és un personatge bastant interessant. Doncs aquest serà la premsa. A partir de la premsa doncs, es vertebre al seu voltant tot el republicanisme. A dia d'avui això del WhatsApp, amb un WhatsApp ho haguéssim arreglat, en aquell moment el WhatsApp funcionava era la premsa i articulada. Parlaves d'aquestes dues tendències de possibilistes i federalistes, que potser són les que tenien més força aquí al Pla d'Urgell. Per quines figures polítiques estaven representades aquestes forces? Perquè suposo que devien estar personalitzades per algú que fes arribar, no, aquestes idees en una zona rural per aquells moments. Bé, no neixen, evidentment no neixen, diguem, es fan, no, aquestes idees, i segurament els principals focus d'irradiació són les ciutats, però a la nostra comarca, clar, figures, a l'hora de parlar de figures pròpiament, no sé si em refereixes a personatges, un d'aquests seria el cas del Ferran Segalàs, que hem comentat ara, algun altre, doncs, el Josep Galceran de Linyola, el que passa que moren molt aviat, també el Manuel Miquel i Boix, ara si ho dic bé, utilitza dos noms, Manuel Miquel i Boix, que està, no és pròpiament del Pla d'Urgell, però és el secretari del sindicat de regants del Canal d'Urgell i, per tant, viu o resideix a Mollerussa força sovint, amb el càrrec que ocupa fins pràcticament a finals del XIX, que és mort relativament jove, aquest senyor, doncs seran algunes de les figures d'aquest federalisme. A partir del canvi de segle i reneix aquest republicanisme, aquí sí que hi ha una diversificació de personatges. No? El republicanisme ja no és una cosa, o la vida política ja no és una cosa dels grans propietaris, sinó que apareixen doncs, gent més de classe mitjana, podríem dir, sí? Si ens podríem titular així. I ja veiem molta més gent vinculada al republicanisme. Es fa difícil de dir noms. El cas de Linyola, per exemple, podria ser l'Antoni Pedrós, una persona vinculada doncs, a la maçoneria, a l'espiritisme mollerussa, doncs, també és un altre... no sé si això estava previst dir-ho així, però que també està força vinculat amb el republicanisme. Són algunes alternatives a nivell religiós, doncs, algunes alternatives que neixen al voltant del republicanisme i que doncs, hi ha personatges republicans, com crec que es deia
una de les famílies vinculades són els Escolà de Mollerussa, que a casa seva hi tenen un local espiritista fins pràcticament als anys 20, i després amb la repressió franquista el senyor, no recordo si es deia Josep, o quan el detenen li pregunten justament per si era espiritista. Ha tancat, però en tot cas li pregunten. En determinats sectors de gent, això els hi pregunten. Són alguns dels personatges més destacats. Després, a mesura que anem avançant cap a la Segona República, ens trobem el Mateu Capell. Trobareu també una biografia a la revista Mascansà, un dels alcaldes de Mollerussa, bastant controvertit, força polèmic. Si fos a dia d'avui, segurament seria tertulià d'alguna d'aquestes tertúlies de la Sexta, d'aquests que criden molt, amb la sensació que t'endús llegint les actes. Bé, són alguns dels personatges bastant interessants i que valdria la pena fer biografia. Si anem No sé seguint si... una mica el fil històric, Sí. l'any 1906 és destacable el sorgiment de Solidaritat Catalana. És rellevant l'adhesió de republicans d'aquí del Pla d'Urgell amb aquesta coalició? Com van encaixar una mica les tendències republicanes amb aquella coalició, almenys aquí, en aquesta zona? Bé, enllaço amb la pregunta anterior, si em permets. Sí. Majoritàriament el Pla d'Urgell és una comarca, ja us deia, vinculada al republicanisme federal, que traduït a dia d'avui seria un cert nacionalisme d'esquerres o independentisme, independentisme no, però vinculat amb un catalanisme més democràtic, i per això és molt més fàcil enllaçar amb Solidaritat Catalana. Solidaritat Catalana neix com a reacció a uns fets, als fets del Cucut i a la llei de jurisdiccions, els fets del Cucut, per qui no sabies que un grupet de militars a Barcelona salten la seu d'un òrgan de premsa vinculat a la Lliga Regionalista, i per altra banda la llei de jurisdiccions, que si féssim un salt en el temps potser podríem parlar del que seria la llei Mordassa. No es pot criticar el rei, no es pot criticar la bandera, no es pot criticar l'exèrcit. No? Ja us dic que no és que es repeteixi la història, però hi ha coses que si no les solucionen doncs sempre estan allí, i aquesta potser seria una d'aquestes. No? I llavors la llei de jurisdiccions doncs fa que s'acabin unint els més perjudicats, que són entre aquests més perjudicats hi ha gent doncs, que té idees catalanistes, perquè bé, no creuen que l'Estat s'hagi d'organitzar així, i hi ha doncs, des de l'ala dreta a l'ala esquerra que fan. S'uneixen per una banda el carlisme i per altra banda doncs, aquest republicanisme federal. Són dos extrems que comparteixen una idea comuna de Catalunya amb projectes diferents. De tal, ja tenim en compte quan se parla a dia d'avui de la unitat de l'independentisme. Però bé, doncs fan aquest esforç. Aquest esforç, al cas del Pla d'Urgell, no és un esforç gratuït, perquè és que portaven diverses batalles al voltant del Canal d'Urgell. I tant carlins com republicans s'uneixen. Llavors, el Pla d'Urgell és relativament fàcil, perquè ja estaven treballant junts. No entrarem ara a parlar del Canal d'Urgell, però sí que ja estaven treballant junts dins del moviment social que reivindicaven algunes coses. I, per tant, va ser segurament molt més fàcil d'organitzar-se. Què passa amb Solidaritat Catalana? Doncs bé, neix una idea, modernitzen d'alguna manera l'ideari catalanista. I després això es veurà reflectit en 1914 amb la Mancomunitat. No sé si també podem tocar el sí, tema. Sí, una mica la següent pregunta era per aquí una mica com s'acaben relacionant aquestes forces amb l'arribada de la Mancomunitat l'any 1914. Sí. De fet, gràcies a Solidaritat Catalana doncs facilitarà que a partir de 1914, especialment el cas de Mollerussa, que és potser segurament el que jo tinc treballat, doncs acabaràs veient coalicions. El carlisme històric es va reconvertint, es va tensar en el que serà la Lliga Regionalista, aquest catalanisme més conservador, però acceptant el liberalisme, no? Des del punt de vista més conservador. I el cas del republicanisme, especialment les determinats personatges més o menys benestants, perquè s'acaben trobant, s'acaben socialitzant en determinats espais, com podria ser l'amistat, acaben coincidint allí i bé, ja sí que hi ha diferències polítiques, però es reconeixen entre ells com a grup social bastant propi. Què fan? Doncs molt més fàcil, ja que es troben a l'hora de discutir bueno, quina idea de Mollerussa tenim, el que ho embolcalla tot és aquest catalanisme, no? aquesta idea de la Catalunya on la llengua que es demana és el català, Mollerussa, doncs Blai Carné, que serà un dels primers alcaldes republicans del segle XX, el primer que fa és posar la bandera catalana, el Sereno, que és el que anava pels carrers, doncs anunciant si ho entens o no, i llegint els bans de l'Ajuntament, doncs li proposen que
ho faci en català, cosa que devia ser bastant normal. L'estrany és que ho fes en castellà, perquè molta gent el castellà ni l'entenia ni el parlava. I el setè no sé com ho devia fer, perquè feina devia tindre per fer aquest canvi de llengua. Bé, en tot cas, hi ha tot aquest moviment i, a més, s'acaben trobant en un centre, en un punt de trobada, que és el centre de l'Avenir, que no és pròpiament republicà, és catalanista, però acaba convergint allí tot un punt de trobada de gent i farà doncs, que precisament la catalanitat sigui un punt de trobada entre per una banda, aquest grup d'excarlins, que encara el carlins no té bastant força, cas de Mollerussa, amb sectors més o menys benestants de dins del republicanisme. Això provoca dos moviments dins del republicanisme. Un que se'n va cap a l'obrerisme i cap a moviments pròpiament revolucionaris, sobretot la gent de joventut republicana, els joves, que veuen que bé, amb aquesta dreta catalanista no hi tenen res a parlar, doncs perquè les seves condicions de vida i laborals no són massa bones, i per tant acabaran creant el seu centre obrer a Mollerussa, que això no se n'ha parlat massa, i que hi ha un personatge molt destacat, que és el Josep Torres Tribó, que penso que és un personatge que seria molt interessant que ara ja estan fent una tesi doctoral sobre ell, perquè ha escrit teatre, ha escrit diferents obres de literatura, algunes encara inèdites, i que acaba morint precisament en un camp de concentració nazi. A més, és un mestre renovador, amb idees innovadores i tal. Bé, no és el tema que parlem, però aquest sector de gent el que està fent acaba creant una altra via, i el sector de gent més o menys benestant dins del republicanisme el que fa doncs, s'acaba juntant amb aquests sectors liberals del catalanisme i s'acaben trobant. Aquests són els que dominaran l'Ajuntament, en el cas de Mollerussa, dels anys 10, però és una cosa que podríem trobar a Linyola, per exemple, i també al voltant d'aquest moviment nacionalista, on dreta i esquerra s'acaben trobant i acaben governant a dins dels ajuntaments. Donaran suport a la Mancomunitat. Al 1919, quan hi ha una 18-19, hi ha una campanya per demanar l'autonomia, és un moment en què Irlanda té molta influència al Pla d'Urgell, té influència tot arreu, però al Pla d'Urgell també trobem ecos del que és el moviment independentista irlandès, fins al punt que a Mollerussa se celebra una missa per la mort del batlle de Cork, que fa una vaga de fam, al voltant del moviment independentista irlandès, i que, perquè això passi a Mollerussa, que en teoria som el cul del món, en un món rural, no ens entenem de res, i això està registrat. Eh? Doncs, home, és bastant interessant. Tot això afecta el conjunt del republicanisme, perquè doncs, una figura que és Macià, que al Pla d'Urgell tindrà un home destacat, que és Enric Arderiu i Valls, que malauradament mort el 1920, i aquest independentisme, diguem que comença a aflorar als anys 10-20 al voltant d'aquesta idea d'aquest moviment irlandès, doncs tindrà traducció als anys 30 amb el messianisme. Són gent que dona suport a Macià i, per tant, dona suport també a posteriori a l'autonomia catalana i a alguns d'ells a moviment independentista. Doncs aquí la idea d'aquest autonomisme entès a la irlandesa, que és més llibertats de les que és a dia d'avui l'Estatut d'Autonomia, doncs és el que entrarà en força dins de les dues línies ideològiques, però sobretot també dins de la modernització del català. Un element que has anat destacant i que també és força important és el tema dels centres republicans i aquests espais de reunió. Quan La comencen a sociabilitat. aparèixer, exacte, quan comencen a aparèixer amb força aquí a la comarca i amb quina incidència ho fan i una mica com es mantenen al llarg del temps, no? També, perquè crec que també és important entendre fins en quin moment duren amb importància, no? Bé, el tema dels centres republicans és un tema que a mi personalment m'ha fascinat des de sempre i, de fet, fa molts anys que hi dono tombs. I no sols els republicans, sinó tot el carlisme, no? O sigui, comarques tan petites que s'organitzin doncs, petits espais de sociabilitat. De fet, el primer que trobem, almenys documentat com a centre republicà pròpiament, és a Mollerussa el 1888, 100 anys abans que es formés la comarca, i 8 anys abans, de fet, ja trobem les primeres corals, els cors, no? Els cors vinculats als cors claver, i concretament un cor euterpe vinculat a Mollerussa, vinculat segurament al republicanisme federal. Per tant, tenim, per una banda, centres dins d'aquesta sociabilitat, per una banda, els centres republicans, per una altra banda, cors, corals, no sé com ho vulgueu dir, per altra banda, moviments de joves,
Parlàvem ara de la Joventut Federal o de la Joventut Republicana posteriorment, els joves republicans que s'organitzen i que tot als anys 30, parlo sobretot de Mollerussa, que és on ho tenim més ben documentat, que s'organitzen. Parlem també d'altres moviments, sobretot vinculats al magisteri, alguns mestres d'adscripció republicana donen bastant suport a tot això. Un d'aquests exemples seria el jove Josep Torres Tribó, que encara vinculat al moviment republicà, que és posteriorment anarquista. Dins d'aquestes tendències renovadores i innovadores dins de l'escola, doncs, també en formarà part. I hi ha al voltant també de tot un seguit de moviments socials. Per tant, aquesta socialització és molt més àmplia. I el centre republicà, bàsicament, són cafès, un lloc on pots anar a fer un deure i on doncs, tot un seguit de gent doncs, es troba. A dia d'avui els bars encara és un espai que uneix. Bueno, a dia d'avui concretament no, perquè encara no em sembla que no estem oberts, no hi podem anar a veure, però sí que és un espai de trobada. I, per tant, són bastant importants com a punt de socialització, no sols de les idees, perquè s'hi fan, doncs, s'hi fan des de les festes. L'11 de febrer és una festa molt senyalada i que el Centre Republicà organitza la seva festa. Mollerussa es fa, per exemple. Segurament a Linyola o a Bellvís, que tenen també centres republicans, doncs, també es reproduirà. Golmés, per exemple, un altre dels llocs on també hi és. També un altre tipus de sociabilitat i que trobem el cas d'Ivars al voltant del sindicat agrícola, el cooperativisme, vindria a ser una cooperativa agrícola i que són també alguns dels promotors de solidaritat catalana, perquè pega una mica la diversitat, no sols centre republicà, sinó la diversitat d'aquesta alternativa republicana que es crea al voltant del moviment. I personalment trobo bastant interessant. No sé, a dia d'avui no és que sigui complicat, perquè cas, si ens n'anem al Pla d'Urgell podem trobar el casal L'Arreu, per exemple, al voltant d'unes determinades idees ideològiques, al voltant d'un ideari, l'Ateneu Popular de Ponent. Havíem trobat als anys 80, on ara hi ha Ràdio Ponent, vinculat ara al grup Segre, havíem trobat el Descansar, no? Ara el centre de recerca agafa el nom, no d'aquest, però sí que havia pres aquest nom també. Per tant, sí que hi ha una sociabilitat no tan bèstia com la que hi havia hagut a finals del 19 o principis del 20. I Clar, bastant tot aviat, això no sé fins a quin punt queda tallat el 1923 amb el cop d'estat de eh? Primo de Rivera. Com Sí. es trenquen aquestes idees republicanes i després com reapareixen amb l'arribada de la Segona República? Aquí passen dues coses i és el que us deia, no? El moviment aquest dins del republicanisme es crea aquesta divisió. Els que se'n van cap a l'obrerisme, els que se'n van cap a la Lliga, per dir-ho així, que serà aquest espai del catalanisme, sobretot a Mollerussa es veu molt. I després hi ha un sector de gent dins d'aquesta mitjania que es queda dins del republicanisme. Què passa el 1923 quan hi ha el cop d'estat? Cas de Mollerussa, que em sembla, ja us dic, superinteressant, i exemplificat amb dues o tres persones. Vells republicans de casa més o menys benestant acaben optant per col·laborar amb la dictadura. És una dictadura, tot de dictadura és una dictadura, però en principi el que fa el franquisme no ho fa la dictadura de Primo de Rivera. Segurament el franquisme aprèn de la dictadura de Primo de Rivera. Si no els mates a tots, després els tios te porten una república. I el franquisme, aprenent d'això, el que fa després, intenta matar-los a tots i els que no mati, com a mínim, que se'n vagin fora i no emprenyin a dins de casa nostra. Llavors, el que passa el 23, doncs bé, és una dictadura, doncs que aquesta, hi ha una repressió evident i allarga la mà amb determinats sectors de gent, principalment de cases benestants, siguin republicans o no ho siguin. En el cas de Mollerussa hi ha dues o tres persones que acaben col·laborant amb l'Ajuntament de la dictadura. Un és el primer alcalde, un altre que pràcticament hi és tota la dictadura de Primo de Rivera, que és el Manuel Roure, de la família Roure, de l'Òptica, i algun altre que ara no recordo. Però hi col·laborem. Què passa? Doncs que el republicanisme de la Segona República el que fa és, d'alguna manera, passar factura amb aquests que hi han col·laborat. Ara ho podem exemplificar amb tres persones, però segurament en trobaríem més. No tenien càrrec, però aquí donaven suport. Anaven als actes o coses que podien identificar. I segurament això ho podem trobar a diferents pobles. Crec que a Linyola també Andreu Oriol, em sembla que és una de les persones vinculades al republicanisme, o el Josep Tarragó Gilabert, que també ve del vell possibilisme, donant suport a la dictadura de Primo de Rivera com una idea regeneracionista. Ells veuen, ja són vells, aquest és un detall de tenir en compte, les noves generacions que tenen 20-30 anys, bueno, no hi connecten i llavors, bueno,
si connecten són amb els de la seva generació, que en aquell moment, si són els conservadors, doncs donen suport a Primo de Rivera. Quan ve la Segona República, els joves republicans que tenen 20, 30 anys, o 40, el que fan és, amb aquesta generació, jubilar-los directament. Heu col·laborat a la dictadura, fora. I llavors, què passa amb els centres republicans? Queden somorts. Si no queden tancats, que és un detall que crec que valdria la pena aprofundir, jo no he aconseguit trobar documentació, però alguns els tanquen, el cas de l'Avenir, que és un centre catalanista, el tanquen, per ell, allí és un foco no sol de nacionalisme o catalanisme, sinó directament d'independentisme. I això els hi fa molta por. Els centres obrers queden tancats. O sigui, el que s'obre Mollerussa als anys 20 queda tancat. I el republicanisme, bueno, queda allí. Jo crec que el centre de Mollerussa sobreviu. I el cas de Linyola, per exemple, que tenen seu en un bar, en un cafè, allí hi ha un cafeter que, bueno, deixa que s'organitzi el republicanisme de casa seva. No li poden dir que tanqui amb el grau de repressió que allí imprimeixen. Als anys 40 sí que li tanquen el cafè. Per tant, aquí sí que queda apagada la vida pública, política, pública, aquesta amb relativa llibertat queda apagada. Però hi és. I ja per acabar una mica amb les preguntes que tenim preparades abans de que la gent puguin preguntar si volen, una mica fer-nos una pinzellada de com ha pogut influir tot aquest moviment republicà després amb la política comarcal del Pla d'Urgell. Parlem de després de la dictadura. Exacte, perquè durant la dictadura no... Ja, no, sí. Bueno, però durant la dictadura, sí. Aquesta és l'altra qüestió. Però no, això, llanço la idea que algú faci algun estudi, perquè clar, el republicanisme, hi ha gent que no es mor i que no marxa. Recordo parlar a Torregrossa entrevistant amb un senyor que ens explicava que allí es va organitzar el Ball de la Canya. Si algú llegeix la biografia del Ximenis a Bellvís, ells organitzen un grup que tothom sap qui són, que són excomunistes, gent vinculada al POU, i organitzen un grup d'oposició a l'Ajuntament franquista, anys 50-60. No està mal. Després hi ha qui se'n va al maquis, i aquí tenim relativament poca informació, però sembla que hi ha alguna gent, per exemple, de Torregrossa, que formen part del maquis. Clar, evidentment, aquests queden somorts, però sí que existeix. Als anys 70-80, tot aquell republicanisme dels anys 30 són gent molt gran. Els que no han marxat i els que es queden, bueno, i per tant, jo crec que la seva importància és relativa. Llavors, sí que potser hi ha una canal d'idees que circulen per davall del franquisme, però, clar, els grups d'oposició, sobretot són la gent jove, o les línies ideològiques d'oposició al franquisme i que emergiran als anys 70-80, venen vinculades a dos grups. Per una banda, el catolicisme aquest nacionalista, que agafarà la bandera Pujol, que ve de la FEJOC, la Federació de Joves Cristians de Catalunya dels anys 20, dels anys 30, perdó, i que a Mollerussa hi té sectors de gent doncs, que hi donen suport. I per l'altra, gent vinculada al PSUC, que és gent reconvertida bueno, gent jove, dins d'Esquerra Republicana, entre altres sectors, però en les nostres comarques gent vinculada a Esquerra Republicana, aquest republicanisme que tenen 16, 17, 18, 20 anys, i que el 36, que és quan neix el partit, en plena Guerra Civil, doncs decideixen donar suport al PSUC com un partit revolucionari d'ordre. I que als anys 50, que ja hi trobem alguna gent aquí a la comarca, anys 50, 60, 70, doncs emergeixen, tot i que és una comarca on qui sigui realment tindrà força, força relativa, és part de l'independentisme, gent que formarà part del Front Nacional i posteriorment a la Unió de Pagesos, que serà qui recull d'alguna manera el testimoni simbòlic, més que res, d'aquest vell republicanisme. I aquest és un altre tema, però bueno, seria qüestió de parlar en un altre moment. Però sí que hi ha Bueno, influència. doncs, Influència en aquest sí. sentit. Abans d'acomiadar-nos, obrim el torn de preguntes als espectadors. Si algú té algun dubte encara que el Jordi us pugui resoldre, i doncs pregunteu, i si no hi ha cap pregunta, doncs ficarem punt i final en aquest primer live, que ha funcionat prou bé, jo crec. Sí, ho hem fet llarg, No sé què potser, t'ha semblat, no? això. Bé, entretingut. Més que res, perquè això de l'Instagram, per a mi, suposo que deu ser que sóc ja d'una generació que hauria de tenir 20 anys, 19, no? Vosaltres, Jordi. Però, bueno, en tot cas, bé, l'experiència interessant. Espero que la gent no s'hagin avorrit massa. Es queda pel rotllasso, però, bueno, bé.
Val. Sí que aprofito, bueno, mentre us penseu les preguntes que voleu fer, segurament seran moltes, per llançar la idea de que segueixi aprofundint en estudis, especialment de temes que no estan documentats, sobretot durant el franquisme, tota aquesta oposició al franquisme, que només poden testimoniar gent que ho ha viscut, perquè, clar, la clandestinitat no Sí. deixa document. Jo És això algo penso que sí. que si S'hauria de no ens documentar. donem pre si no ens donem Correcte, pressa, sí. potser es Sense perd. estar... Exacte, sí. Vull dir, parlar de gent que als anys 50 estaven organitzats a la nostra comarca, llançant pamflets dels pobles, només ho sap la persona que ho va fer, o les persones que ho van fer. El Dani ens pregunta si l'amistat era republicana. No. No, l'amistat és un punt de trobada bastant neutre. Una altra cosa és, després és qui ho capitalitza, això d'aquí. Però l'amistat és un punt de trobada bastant neutre en aquest sentit. Neutre, si és que hi ha alguna cosa neutra en aquest món, però bueno. El que sí que hi ha, en el cas de Mollerussa, per una banda, el Centre Republicà Històric, aquest que venia del 1888, després, la gent del Casino Republicà, que són gent propers a la Lliga, que de fet acaben a la Lliga, i que intenten entrar a Esquerra Republicana quan veuen que Esquerra Republicana ha guanyat les eleccions, llavors fan una mena d'accidentalisme, no sé si això és traduïble a dia d'avui de soc independentista, a dia d'avui, no? Allò, soc independentista, miro qui guanya, mira, guanya el Puigdemont, doncs me faig de la Crida. No? Seria traduït, una mica seria això. Però si hagués guanyat Esquerra, potser doncs, me n'hagués anat cap a Esquerra Republicana. La CUP ja no els hi dona tantes opcions, però bueno. En principi, això. I també el cas de Mollerussa, sobretot durant la Segona República, el que hi ha gairebé és tres focus de republicanisme. No? Aquests del casino, que acabaran formant part de la Lliga regionalista catalana, es canvia el nom, dels històrics, que estan donen, en teoria, suport a Esquerra Republicana, i després els joves, al voltant d'un tal Lluís Bossa, personatge que no conec massa, o el Antonio Franganillo, que acabarà morint al front, i que no sé si tenen ben bé un local o es reuneixen en un bar. Que, ja us dic, això dels bars acaba sent també un foc d'infecció, però d'idees polítiques. Tot no sigues per determinats règims. Però bé, queda clar, no, Dani? Vale, bé. Bueno, si no hi ha cap altra pregunta, ho deixarem aquí. Gràcies, Jordi, per voler col·laborar amb aquesta nova iniciativa que encara en fase de proves. Sí, A sí, sí. veure si ha funcionat bé i si la podem compartir després per la gent que no ens ha pogut escoltar. I bueno, ho deixarem aquí. Merci per participar. A tota la gent que ens ha mirat i tornarem d'aquí 2 setmanes, perquè serà, ho anirem fent cada 2 setmanes i a veure amb qui comptem pel proper directe. Merci a tots. Molt bé, gràcies. Gràcies a tots. Gràcies, Jordi.